El grup Tàrraco assegura que ha col·laborat de manera oberta i transparent en la visita d'inspecció. El comunicat explica que no s'ha establert cap mesura cautelar. L'empresa relaciona que s'hagin publicat aquestes informacions directament amb el fet que Toni Gili, secretari general de Vox i portaveu del partit al Consell de Mallorca, n'hagi estat soci fins al mes passat. Diu que la intenció ha estat danyar la seva reputació. El PSIP ha demanat explicacions a Gili i Més per Mallorca reclama la seva dimissió. Ell, a través de la xarxa social X, ha acusat el diari Apuntés de manipular l'opinió pública per haver-lo vinculat a Tàrraco. Les queixes del temporer que ha participat en el reportatge no es limiten al nombre d'hores que fan feina, sinó que també inclou les condicions en què viuen els treballadors que venen de l'estranger a fer la temporada a aquesta companyia. Ho fa a través d'aquestes imatges que ha difós el diari Apuntés. Amb una piulada, la ministra de Seguretat Social i Migracions, Elma Saiz, s'ha referit a aquest tema. Diu que el govern central no escatimarà recursos en combatre l'explotació laboral.